La terra bullia com una olla, però jo somiava que volava dins d'un bell vaixell a l'arc, comandant per Johnny Winter per dalt de les muntanyes i mars. Esquiava una lluerna que semblava un cavall blau, travessant per l'atmosfera. Amablement remillava, dibuixava un núvol suau. Homes de cabells i barbes llargues, amb polseres i collars. Dones amb vestits de flors, marihuana, psicodèlia musical, surrealisme i el far de la mola de Formentera.